L'Escola Municipal d'Art, Disseny i Artesania Gaspar Camps no només està nominada a la categoria de Joves Promeses, sinó que té, a més, secció pròpia, perquè també es presentaven amb un curt a la secció amateur. De fet, estem parlant primer de tot amb l'equip doncs, que s'ha presentat als Premis Gaspar Camps i que, a més, han guanyat. Per tant, nois, presenteu-vos vosaltres, que després ens va molt bé pels caires. Bona, jo sóc el Pol. La Gisela. Jo sóc la Maria. Jo sóc la Raquel. La Raquel és la directora del centre, que l'hem deixat que es posés aquí per si després aquests nois li han de fer alguna petició concreta. Expliqueu-me una mica doncs, la vostra experiència, en què us veu inspirar, per què veu triar el tema que veu triar en el vostre curt? Bé, normalment hi ha moltes formes d'expressar el dia a dia, però a vegades intentem explicar històries que són sempre transcendentals i normalment el que passa cada dia és rutinari. Així que volíem representar de la forma més banal una discussió quotidiana entre dues persones que al cap i a la fi la persona que s'enfada en aquest cas es dona compte que simplement és pel fet d'estar cada dia amb la mateixa persona vivint el mateix que s'ha enfadat i des del seu profund cor demana perdó sense que l'altra persona s'enteri que és com demanes perdó de veritat. Vosaltres competiu amb dos curts més, un guió molt original de dues cerveses que es parlaven, Perseverance, que era un curt que d'alguna manera premiava això, no? La perseverància, el anar-ho intentant, no? El no defallir davant de les adversitats, i el vostre, que d'alguna manera ens ha ajudat a veure i a mostrar les desigualtats moltes vegades entre, i les desavinències, no? Entre persones, a més, que es poden arribar a estimar moltíssim. No? Com ho veu viure vosaltres en el rodatge? Això va ser difícil de plasmar en la cinta? No. I érem tres noies a dins de l'equip i, a veure, és veritat, a vegades tens aquestes tonteries i dius, i després per què, no? Perquè no és per tant, són tonteries de les tres del dia a dia i nosaltres no ens va costar gens perquè crec que tots tenim, hem tingut parella o en tenim i ho passa, no? Ho vius a diari pràcticament, no? No a diari, gràcies a Déu, no! Bueno, a diari no, era un dia. Però sí, suposo que és això, que és una situació molt quotidiana de tothom que li pot passar. Què penses tu que va ser el més complicat de tot el procés creatiu? El més complicat? El poc temps que teníem. Teníem molt poc temps, havíem de fer un curt de com a màxim 3 minuts, s'havia de muntar el curt, era molt poc temps i havíem de fer alguna cosa. Llavors el que deia el Pol, que la síntesi del curt era el més fàcil que podíem plasmar, una cosa molt quotidiana, saps? I sense enredar-te molt en històries que després en 3 minuts no hi ha temps d'explicar. I el més fàcil? El més fàcil? Fer-ho tots junts, perquè és fàcil, ens entenem, ja estem acostumats i és el més fàcil, sí, posar-nos d'acord. Vosaltres sou dels que quan una vegada està muntat i reviseu, dius, hi ha alguna cosa que no acaba de... Tu ets el perfeccionista. Aquí està, sí. Més que perfeccionista és que sempre... És el Da Vinci. Sempre, a veure, t'has de queixar per progressar, o sigui, així de clar. T'has de queixar per progressar i sí que sempre tiquis-miquis, però és això. Nosaltres anem a cegues cap a la seva... Ell és com el nostre oracle i tot és Pol. Exacte. Fa de director el Pol. No sé si és tant com això, però bueno. Director i càmera, també. Director i càmera. Sí, sí. A veure si serà l'hombre orquesta. No, però quasi. Sí, bueno. Però sí que és interessant això, no confiar-se, no? I aquest punt de voler anar millorant, no? Cada vegada més el producte, això també us honora, no? I us fa créixer també en aquest sentit. Hi ha algú de vosaltres que es vulgui dedicar professionalment a aquest món? Que us agradaria doncs, tastar el cinema? A mi no em portaria ni al cinema ni en totes les vessants que té l'art gràfica en general, sigui audiovisual o no. Vull dir, tots és benvingut. Molt bé. Anem a parlar ara, si us sembla, amb la vostra directora, perquè suposo que ella deu tenir doncs, això una visió també diferent d'aquest tema. Quan veus els teus alumnes disfrutant i a més doncs, guanyant premis, quina sensació tens? Bueno, és molt satisfactori, no? Perquè és tot un procés molt llarg, és una escola d'art i disseny on s'imparteix no audiovisual sinó gràfica publicitària. Aquests alumnes fan gràfica publicitària i dintre d'aquest cicle formatiu de grau superior doncs, hi ha un mòdul que és llenguatge i tecnologia audiovisual.
que el que fem és obrir portes, val? Obrir portes i finestres. Llavors jo crec que, bueno, doncs el professorat que tenim es dedica a fer això, a motivar. Llavors jo crec que bueno, són alumnes meravellosos que miren i que saben veure i que bueno, a partir d'això... Curiosos, no? Suposo curiosos, també molt curiosos, que molt no els fa... Que no els fa por tampoc experimentar, no?, amb no, qualsevol disciplina. Molt creatius, absolutament creatius, i això fa que, bueno, que s'hagin agafat amb aquest projecte doncs, creatiu amb moltes ganes, amb molta il·lusió, i se l'han fet seu. I fruit d'això, doncs, bueno, no?, bueno, que han guanyat el premi, no?, que per nosaltres és una... Bueno, estem molt contents. Molt contents, a més, doble premi, perquè aquí tenim un grup guanyador, però ara rebrem, d'aquí pocs minuts, rebrem un altre grup guanyador. No sé si li demanaran ara alguna altra cosa, allò, com a contraprestació del premi. Clar, nosaltres, com no som una escola d'audiovisuals, doncs, clar, a veure, no tenim... Els nostres recursos són limitats. No? Llavors, bueno, no sé si em demanaran, no? Si demanaran a l'escola, no? Però segurament que podrien demanar, perquè... Fem petició pública, diu, eh? Diu ara. Bé, doncs res, moltíssimes gràcies en nom de l'organització i moltíssimes felicitats. No deixeu mai de ser tiquismiquis. Això et farà gran, ja ho veuràs. Gràcies. Felicitats.